Bé, per tercer any consecutiu celebrem el lliurament dels premis a l'Auditori de l'Hospital Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center de Barcelona, dedicat a l'atenció d'infants i adolescents amb càncer i les seves famílies. I en nom de la Fundació Factor Humà agraïm molt l'acollida dels nostres anfitrions i la tasca excepcional que fa aquest centre sanitari de referència en pediatria, avui representat aquí per en Francesc Ricart, director de Persones i Valors de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Francesc, ens pots acompanyar a l'escenari? Un aplaudiment, sisplau. Molt bona tarda a tots i a totes. La Montse donava l'agraïment a l'hospital per acollir-vos. Nosaltres us donem les gràcies a vosaltres, a la Fundació per triar novament el nostre hospital per fer aquest acte i a tots vosaltres per assistir. És un auditori que fa goig. Vull dir, i això, si això vol dir que som totes aquestes empreses compromeses, jo crec que és un gran capital pel nostre país. Us tindria que excusar el meu director general, el meu director gerent, que deu estar per aquí, o potser ja ha marxat, perquè l'he vist en una maleta. El doctor del Castillo li s'ha encantat estar amb vosaltres, però em fa l'efecte que si no s'ha anat, poc li falta. I ens encanta acollir aquesta gala, a més, en el lema d'aquesta ocasió, del compromís. Per nosaltres no és un tema secundari, sinó que és un tema essencial. Com us podeu imaginar, aquí els nostres professionals tenen una sèrie de protocols, una sèrie de tècniques que han d'aplicar. Però això podria quedar una atenció molt freda. Nosaltres, gràcies a que tenim uns professionals molt compromesos, van un pas més enllà. És a dir, són professionals que tenen molta empatia en els nostres pacients, que escolten molt també els pares, que fan coses que a vegades diries potser van més enllà del que un esperaria d'una persona assistencial, i és que es crea un vincle molt fort. Moltes vegades la persona, els pares estan travessant un moment de dol i una abraçada et dona un confort. Això només ho fa gent compromesa. I nosaltres creiem que tenim gent compromesa. També és cert que tenim una fórmula. Jo no sé si és una fórmula d'aplicació universal, però nosaltres tenim un model que es basa en 7 elements. No us els explicaré ara, perquè segur que hi ha moltes persones que explicaran experiències molt interessants. Però us dic un dels elements, que és el central. Aquí a l'hospital, nosaltres considerem que el compromís radica sobretot en el propòsit. És a dir, nosaltres tenim un propòsit que t'enamora. I quan estàs enamorat, com mostrava aquestes imatges, ho dones tot, dones més i fas coses que inclús no t'imaginaries. Doncs nosaltres el que hem de procurar és això. La missió dins de la Direcció de Persones i Valors és conservar aquest enamorament, no fer res per destruir-lo. Nosaltres considerem que molta gent ja ve enamorada, no els desenamorem. Aquesta és una missió principal nostra. L'altra missió principal que tenim al nostre departament és també tenir cura de la cultura i dels valors de la casa, perquè és el que comporta aquesta forma especial que tenim de tractar els nostres pacients, i això no pot canviar. Venen noves generacions. Nosaltres tenim molta gent jove que s'incorpora, però volem seguir curant i cuidant els nostres pacients en l'estil de Sant Joan de Déu. Doncs creiem que tenim una feina important. Els que som aquí de Persones i Valors, jo crec que tenim una feina molt xula. Jo us podria aquí explicar una història, però ens estimem molt més compartir unes imatges d'alguns dels nostres professionals que vam gravar un petit vídeo ara el dia 12 de maig passat, que va ser el dia de la infermeria. Jo crec que parlen per si mateixes. De forma que, sisplau, un vídeo. Desde pequeñita tenía claro que quería dedicarme al ámbito sanitario, no sabía muy bien por dónde tirar, pero sí que lo tenía claro. El típico disfraz que nos llevaban a las mamás a la escuela, yo ya iba disfrazada de enfermera. Doncs vaig arribar a l'enfermeria molt per casualitat. No m'he arrepentit mai. De fet, l'enfermeria ha estat el motor de la meva vida. Escogí ser TCAE porque me gusta mucho ayudar a las personas y sobre todo en el ámbito sanitario. Cridaven l'atenció la biologia, també la psicologia,
I un tutor que tenia aquell moment em va suggerir que perquè no mirava la infermeria i al comentar-ho a casa va encaixar molt bé, perquè el meu pare va ser un nen amb una meningitis greu, que els germans el van tractar a domicili i va aconseguir salvar-se i rehabilitar-se. Crec que el que diferencia el personal de Sant Joan de Déu, i no sé per què, però amb tothom que ve de fora i està un temps aquí, t'acaben dient que Sant Joan de Déu té un no sé què que enganxa. Jo la veritat és que des que vaig començar aquí, a la part d'onco, després a pal·liatius i ara a la unitat de dol, el que m'enduc més és el tenir cura. Tenir cura no només en els aspectes físics, sinó també en l'acompanyament emocional a les famílies. Los cuidados enfermeros no solo nos centramos en el aspecto físico, hacer una técnica sin más, sino nos centramos en los aspectos emocionales, espirituales. Entonces, a lo mejor la mujer o el paciente lo que necesita pues es un abrazo, cogerle la mano, un silencio. Cuando salgo por la puerta del hospital, yo me voy muy contento con el trabajo que realizo, porque desde que entro pues me pongo en la piel de las pacientes y pienso que es un momento súper importante para ellas. Hablo respecto a la maternidad, que es donde yo realizo la mayor de mis funciones. A mí me llena mucho, la verdad. Jo crec que no vaig estudiar infermeria, jo sóc infermera, però ja ho era, sense saber-ho, ja ho era de molt abans. Cuando decidí dedicarme a algo en el ámbito de la salud, suena un poco utópico, pero sí que es verdad que quería contribuir a que el mundo fuese un poquito mejor. Y pienso que por eso estamos en este ámbito de la sanidad, porque pienso que tiene que ser la excelencia. Y yo cuando entro intento dar el 100%. I que no només ens hem de quedar amb aquest apropament per la cura física, per donar la medicació, que ser infermera és molt més.